Fa uns quants mesos, en aquest mateix auditori, us donàvem la benvinguda a aquest nou curs, aquest 2017-2018. I ara, doncs, nois, això ja s'acaba. Molts de vosaltres marxareu de l'escola, alguns ja anireu a treballar, alguns continuareu estudiant. En nom de tota la comunitat educativa, us desitgem molta sort en el vostre futur. Bona tarda a tothom. Benvolguts i benvolgudes, alumnes i professors, professores de grau superior. Després d'estar tot l'any, tot el cicle, de fet, interrompent les vostres classes per avisar-vos dels temps, de les vostres rangs, del projecte Share Light i de tantes altres coses, doncs m'he fet venir bé per colar-me en aquest acte de comiat. Avui és un dia d'alegria i satisfacció per compartir amb els companys i companyes del cicle i també amb el professorat, amb els que heu conviscut tantes estones a l'aula i als tallers. Durant l'acte d'avui tindreu oportunitat de parlar els uns amb els altres, d'explicar-vos anècdotes divertides i de recordar-vos dels moments compartits. Tot i que amb alguns potser ens continuarem veient durant la segona convocatòria per acabar de provar algun serrell que hagi pogut quedar pendent. Això és la insígnia que des del començament dels col·legis salesians, ja fa més de 100 anys, es donava a totes les persones que sortien d'allà. I ho continuem fent això. Cada any les escoles salesianes al món són de més d'1 milió d'alumnes i cada any, quan acaba una promoció, se li dona a cada persona aquesta insígnia.